L'Ajuntament destinarà 1.225.000 euros del pressupost municipal per a un nou pla de mesures específiques que prioritzen els ajuts a la contractació indefinida de les persones aturades amb més dificultats. És el cinquè pla anticrisi que el consistori posa en marxa amb l'objectiu de fomentar l'ocupació i l'activitat econòmica. La trobada anual dels agents econòmics al municipi fa un seguiment del pacte local per l'ocupació. Administració, sindicats i patronal han fet balanç de l'impacte del Pla de Mesures 2016. En aquest sentit, el conjunt de mesures desplegades s'ha facilitat a les empreses i a les cinc entitats locals sense ànim de lucre que han desenvolupat projectes d'economia social i cooperativa la contractació de 260 persones a través de diversos ajuts i programes. D'altra banda, les mesures adreçades a impulsar l'activitat econòmica han beneficiat a un total de 62 persones emprenedores i 138 empreses que han posat en marxa una nova activitat empresarial al municipi. La valoració respecte al treball de l'any passat, lògicament, és positiu. Hem de pensar que hi ha una diversitat de línies de treball i d'ajudes, no només d'una banda en els temes de formació per la inserció laboral, però després ajudes específiques a empreses i empreses, a entitats cooperatives i entitats que estan treballant o empreses, entitats que treballen a la inserció, que estan fent una feina molt positiva i que afecta, feia referència aproximadament a 260 o 270 persones que s'han pogut contractar en diferents tipologies. En aquest sentit, el president del Prat Empresarial, Jordi Morera, valora l'any 2016 amb una satisfacció moderada, ja que assegura encara que cal seguir treballant per augmentar l'ocupació i fer-ho amb contractes amb una bona remuneració. En realitat, satisfets perquè ha passat el 2016, satisfets moderadament, contents moderadament, perquè la situació encara no és la que hauria de ser i per tant hem de seguir treballant en augmentar l'ocupació i l'objectiu final d'empresaris, administracions, sindicats hauria de ser que tothom que vol treballar pogués treballar, no? I ben remuneradament, eh? No val allò dels sous mínims que no van enlloc. El que passa és que aquest objectiu encara no hem arribat, anem pel camí, sembla que va millor i esperem continuar treballant per aquest tema. Per la seva part, la responsable d'organització de la UGT del Baix Llobregat, Victòria Corbacho, lamenta que s'està creant una precarització de la feina. S'està produint una recuperació econòmica, però esto no está en consonancia con los sueldos que están cobrando los trabajadores. Se está creando una precarización del empleo y si bien es cierto que las crisis son cíclicas y que acaban pasando, el gobierno del PP lo que ha hecho aprovechando esta crisis y con la reforma laboral ha sido recortar los derechos y los derechos de los trabajadores y ahora se está creando un nuevo tipo de trabajador que se llama el trabajador pobre, que lo único que estamos consiguiendo es que gente que está trabajando no pueda llegar a final de mes. Pel que fa al pla de mesures per al 2017, un any més es despleguen dos línies d'actuació, el foment de l'ocupació i la reactivació de l'activitat econòmica. Enguany, però, s'han modificat els criteris de les ajudes per pal·liar problemes com la precarietat i la temporalitat dels contractes, així com la cronificació dels aturats de llarga durada. En aquest sentit, han augmentat la subvenció en 1.000 euros més respecte a contractes normals en cas de contractar persones aturades de llarga durada i en cas dels contractes indefinits. A més, les ajudes als emprenedors i les persones autònomes s'han incrementat fins als 4.000 euros. Per una banda, augmentem la subvenció en 1.000 euros més respecte dels contractes normals en el cas de que la persona contractada sigui un aturat de llarga durada. També hem incrementat 1.000 euros més en el cas dels contractes indefinits. Una de les altres novetats que tenim en el pla de mesures d'aquest 2017 és el fet de que les ajudes als emprenedors, a les persones que venen de l'atur i que es donen d'alta com a autònoms, les incrementem fins a 4.000 euros i l'ajut va lligat al seu projecte i lligat a la seva inversió en els inicis del projecte empresarial. Amb aquestes mesures es preveu un impacte directe en la generació de més de 270 contractes de treball, així com que més de 60 persones emprenedores s'acullin als ajuts per a la posada en marxa del seu projecte.
A banda del paquet de polítiques actives que desenvolupa l'Ajuntament amb el suport d'altres administracions i del Fons Social Europeu, es posaran en marxa durant el 2017 altres accions, com ara els programes de formació i treball amb contractes laborals, els programes de formació i qualificació professional, els d'orientació laboral personalitzada i el de garantia juvenil. Tot plegat, el Pla Municipal, juntament amb aquestes altres mesures, suposaran una inversió de gairebé 4 milions d'euros.